anem a veure com funciona el mòdul de Bluetooth. Amb el Bluetooth hem fet una petita aplicació amb App Inventor, amb el mòbil Android, que l'hem instal·lat dintre del mòbil Android. Aquesta aplicació el que fa és enviar, si pitgem el botó esquerre, aquest botó d'aquí, doncs s'encenya el led esquerre. Si pitgem atura, parpadeja un dels leds, mig segon, s'encén i s'apaga, 3 vegades. I després, si li pitgem a la dreta, s'encén el led de la dreta. I aquest botó és senzillament per emparellar a través de Bluetooth els dos dispositius, d'acord? Vinga, anem a veure l'aplicació. L'aplicació senzillament és molt senzilla, l'únic que té són dos LEDs connectats, el LED de la dreta i de l'esquerra. Fixeu-vos que li he posat un nom aquí i li podem posar un nom a qualsevol dels components. Això és el mòdul de Bluetooth que ja està incorporat, per tant no l'hem de ficar com a component de la placa, perquè ja hi és. Això només seria útil ficar com a component del Bluetooth en el cas de que la placa que tinguéssim, per exemple, és Arduino, que Arduino no ve amb el mòdul de Bluetooth incorporat i per tant l'hauríem d'afegir a part. Però en aquest cas la placa Becuzoom, un dels avantatges que té sobre una placa Arduino normal o estàndard és que no té la placa Becuzoom ja té el mòdul de Bluetooth incorporat que ve simbolitzat per això. Anem a veure el codi. El codi senzillament definim una variable de rebut. A través d'aquesta variable hi posarem a dintre el que rebem del Bluetooth. Per tant, de dins del bucle ficarem de dins del Bluetooth el que rep el Bluetooth de la placa Becuzoom, el que rep a través del Bluetooth la placa, ho ficarem de dins la variable rebut. I si rebut és igual a L, si el que li envia el mòbil és una L perquè hem pillat el botó esquerre, doncs què fa? Encén el LED esquerre durant 2 segons i després l'apaga. Si la variable rebut és igual a una D, encén durant 2 segons el LED de la dreta i després l'apaga. I en canvi, si la variable rebut val una S, perquè des del Bluetooth ha rebut una S, repeteix 3 vegades encendre el LED esquerre durant mig segon, o sigui, parpadeja el LED esquerre mig segon, 3 vegades. Bé, anem a veure l'aplicació d'App Inventor. L'aplicació d'App Inventor és bastant senzilla, no té gaire complicació, i l'únic que fa és, quan comença l'aplicació, quan s'inicialitza la primera pantalla, el que fem és carregar dintre d'una llista tots els elements, totes les adreces de Bluetooth que reconeix com emparellades el dispositiu, en aquest cas el mòbil. Després, quan ens surt si pitgem a la llista, el botó aquest de llista d'aquí, si pitgem aquí damunt, després d'haver triat un dels elements que ens surten allà, emparellats, quan en triem un vol dir que ens volem connectar amb aquest que hem triat en la selecció. Aquí ens mostra missatges si no es pot connectar, etc. I després, segons pitgem un botó o un altre, enviem una L o una D o una S. Una S el del mig és per aturar, senzillament el que fa és fer que parpadegi el LED de l'esquerra 3 vegades, el botó esquerre el que fa és encendre el LED esquerre i el botó dret el que fa és encendre el LED dret durant 2 segons. Anem a veure com funciona l'aplicació. Ara aquí ens surten tota la llista de les adreces MAC, això és una adreça MAC, el nom de la placa, Becuzoom BT328,
triem aquest, ara ens estem emparellant i ara senzillament el que fem és pitjar el botó esquerre. Per tant, s'encén el LED esquerre durant 2 segons. Si pugem el de la dreta, s'encén el LED de la dreta durant 2 segons. Si aturem, parpadeja el LED de l'esquerra durant 3 vegades. Bueno, ja veieu que el codi és molt senzill, però amb aquest codi podem veure com funciona el Bluetooth. Amb el Bluetooth podem connectar a través de la placa. Amb el POM podria tenir certs utilitats si pensem que, per exemple, abans d'arribar al pont amb una certa distància, suposem que el mòbil és el vaixell i el vaixell envia una senyal al pont de que ell ve i per tant vol saber aviam si el pont estarà disponible al pont i podrà baixar o podrà pujar al pont perquè pugui passar el vaixell, o si ha de reduir la marxa perquè el pont actualment encara està baixat. Per exemple, això seria una possible aplicació del Bluetooth. Per exemple, el Bluetooth normalment té una distància d'actuació de fins a 10 metres aproximadament. Bueno, i això és tot.